I ara anem a entrar en algo que no hem posat en agenda, però que Juan Medina ens va informar perfectament del Festival Cinema Ciutadà Compromès i de les activitats d'ASICOM. Juan Medina, bon dia. Hola, bon dia. Per fi, con distintes complicacions, perquè hem anat anunciant que venies, però avui te tenim així. Anem a fer com tres parts de l'entrevista, encara que anem de temps així, i perdona que s'ha allargat un poquet, perquè vos han confirmat a última hora alguns dels ponents o dels convidats. Primer, volíem parlar, com a president d'ASICOM, que és això d'ASICOM, anem a fer la fitxa de, com una de les entitats de Ciutat Vella, pren la paraula, i després parlarem d'aquestes quantitat d'activitats, almenys parlarem d'aula associativa i del Festival de Cinema Ciutat de Compromès. Pues, benvingut. Gràcies, aquí estem. Bueno, Juan Medina se va fer càrrec de la presidència d'ASICOM en l'assemblea que van fer, crec que era gener o febrer d'enguany, i, per tant, contamos què és això d'ASICOM, què és? Què és això d'ASICOM? Qui és ASICOM i què fa, etcètera? Bé, me resulta estrany que me preguntes tu d'això, saps? Bueno, perquè jo sí estic de locutor i fent el vídeo. Te va fer examen. Vaig ser el president fundador d'ASICOM, precisament, que me lo pregunté a mi. Jo precisament arribé a l'associació per tu en aquells moments, hace 13 anys, crec. Eres fundador el 2009. Sí, fundador, però com a soci, crec que participé en la primera junta directiva com portant joves. Ara ja soc de joves poquet. I un tema de tercera edat que era pioner de tecnologia i sí, tercera també. Edat. Ara ja soc un poquet més major i m'ha tocat aquí de president. Bé, pues, bueno, ASICOM és un tot, no? Per dir-lo d'alguna manera. És una associació de pensament crític, de debat, donde d'alguna forma el que intenta és que les persones posen en marxa projectes com pensament crític, no? I reivindicatiu de cara en temes socials, en temes polítics, i també donde la llengua el valencià és un vehicle de connexió, de comunicació, i donde també com a associació que a la vegada també és de defensa de consumidors de la informació, de la dieta mediàtica que se fa en els medis de comunicació, sobretot, i que també lucha, i és un treball que estàs fent tu, a més, abans, és perquè les associacions tenen paraula, com el treball que estem fent aquí des de Clar i Transparent, però també des de les administracions, les televisions i les ràdios públiques, no?, que estàs fet un treball meravellós i que crec que va a llegar a bon port. Bé, i bueno... I on està? On està? ASICOM, on està? Com pot la gent connectar amb ASICOM? ASICOM està dins de Centre Cultural Contemporània Octubre, en Sant Ferran 12, i ahí tenim un despatx i que comparte moltes activitats també amb la pròpia Octubre i amb Acció Cultural, però, per exemple, el festival, que després vaig a parlar en un poquet, però que el festival sí que s'ha consolidat en la nova edició i que sí que és un dels buques insignia d'ASICOM, no? Per volumen i perquè arriba a molts llocs i a tot el País Valencià. I per a contactar amb ASICOM, com se pot contactar? A banda de físicament, d'anar al carrer Sant Ferran 12, l'edifici Octubre segona planta, però a banda d'això, com se pot? Bueno, sobretot per la pàgina web, que és asicom.org, i el telèfon, que no me lo sé de memòria. No te preocupes, bueno, ara el posarem baix, sí, o imprès. Molt bé. I per totes les redes socials intenten estar presents i sobretot crear un diàleg amb la gent i amb les entitats. I una de les coses també, com a ASICOM, és treballar conjuntament i generar sinergies entre les entitats, no? I sobre temes més importants. I per a fer-se soci o persona col·laboradora, com se pot fer una persona sòcia? Pues des de la pàgina web hi ha un formulari que se rellena i ja està. La quota són 40 euros a l'any. A l'any. A l'any. Molt...
I a més, n'hi ha que dir que, així com també té una política de lluitar contra qualsevol escletxa, si uno no té treball i no li ve bé mal pagar 40 euros a l'any, que és difícil, doncs també pot aportar la seva feina. Sí, con la seva feina de voluntariat i de més. I bueno, i estem obert a projectes, a que la gent propose coses, i en definitiva ser un, pues bueno, un cloud, un punt d'encontre de la gent i que porten iniciatives, sobretot també pensant en les altres, no? En les altres, quiero dir, en els problemes socials sobretot, i les persones que més lo estan passant pitjor. Pues moltes gràcies, Juan, Juan Medina, president de Asicom, i bueno, passem a les altres qüestions que mos tens que contar, perquè com a president i com a director del Festival Cinema Ciutadà Compromès, és un mogolló, 9 anys ja de festival, un festival que vas començar xuan i que té unes característiques que no hi ha ningun altre festival que tingui aquestes característiques. Sí, sí, sí. Contamos, perquè sembla que es comença ja, el dia 16, sí, no? Sí, sí, comença ja. Bueno, ja portem uns mesos començat perquè primer hi ha que ofrecer la possibilitat que les pel·lícules i els treballs audiovisuals se presenten, i ara estem per la selecció i la programació i demés. El festival este any té un número clave que és el 9. El 9. Per què? Perquè és la nova edició, perquè vaig a ser 9 sales que se van a projectar. 9 sales? 9 sales. Ah, doncs 9 sales. I 9 premis que van a... I 9 premis, molt bé. Entonces, 9, 9, 9. I un equip també 9, en part, també. I 9 també. I sobretot jo, com a director, que és una experiència nova per a mi també, perquè sí que tinc experiència d'organitzar events i organitzar tot tipus d'activitats, però no del festival, no? Però, bueno, I què destacaries del festival? Què destaques? Per exemple, quantes peces audiovisuals, perquè n'hi ha curtmetratges, llargmetratges, minimetratge, animació, documental, quants en total s'han presentat? Doncs pues este any s'han presentat 66. 66 projectes, 66, o sea, sí. productes audiovisuals que tenen la seva fitxa, que anem a poder veure, que exacte, la major part són de producció valenciana o parlen de nosaltres, sí, no? Sí, hi ha unes 8 que no són de producció valenciana o no soc director o no tenen relació les persones, perquè si són valencians també se tenen en compte per a participar en concurs, però crec que bueno, ara s'estan fent la selecció, no? Però he vist que unes 8 no són, però se va a projectar també. Quiero decir que son trabajos muy interesantes, sobre todo sociales, y que ya las sales también han seleccionado. Entonces se van a poder ver en diferentes sales todas las películas, pero el concurso o el WIT no, pero las de Messi. ¿Y qué tipo de contenido? Porque creo que no ni a gore, no ni a tampoco acción en lo que se entiende en orientación. O sea, ¿qué temática extracta el festival? Porque es una de las características de ese nombre de Festival Cinema Ciutadà Compromès, ¿no? Sí, sobre todo son de carácter social, ¿no? En posar diferentes temas. Pues, sobretot pues, memòria democràtica, històrica, igualtat, diversitat, ecologia i canvi climàtic, drets humans i cultura, de pau, innovació i digitalització. I després vaig haver un premi del públic i altre del valencià i un altre d'audiovisual accessible. Però no són temes, però sí que temes que van tenir en compte a l'hora de premiar. Per a seguir el festival, com se pot veure la programació, per les sales, el que n'hi haurà en les sales, per estar seguint-lo, i a més crec que el festival es comença el 16 i el 24 acaba, però el 25 és la cloenda de lliurament de premis o alguna cosa així, o el 23 s'acaba i el 24, cuéntamos. Sí, exacte. S'acaba i la cloenda serà el 24, en el Movim, a les 7 de la vesprada,
en el moviment, bueno, ja posarem tota la informació. Ara estem tancat la programació. Les sales todavía estan triant les diferents... N'hi ha que dir que les sales són sales que s'adherixen, són sales col·laboratives, i per la qual cosa el que se fa és un festival autogestionat també per molt de les sales. És dir que... Exacte, exacte. I és un poquet dificultós treballar així, no? Per això... estan llegant quasi a temps, no? però molt proper de tot el festival. Mira, hi ha tres ajuntaments o tres pobles que organitzen els ajuntaments, Ondara, Montserrat i Aras de los Olmos. Després hi ha associacions com l'Associació Veïnal Cultural de Tres Forques, la Federació Unió Africana d'Espanya, l'Espai Cultural de Jacomar, sí. Jacomar, exacte. Les amics de Beuters que han estat abans, en l'octubre, evidentment, on estan la sede principal, i després, com sindicat, que tenien a l'Intersindical Valenciana. UGT i comissions en guany no estan? Pues, parece... A veure si mos escolten i espavilen, vinga. Sí que estan parlant amb ells, però tens problemes d'organitzatius i de temps i de més, no? Però al final no va potser. I CGT estàvem esperant a veure també que Manolo tenia que fer un contacte. Bueno, de moment no m'entenem en el nou, sales, però si se sumen més, millor que millor. Molt bé. Bueno, pues superinteressant. I què afegiries per a parlar del festival? Quina crida faries a la gent que acudisca a les sales, que mire un cinema no comercial, que és un cinema que no pot veure habitualment? Bueno, jo crec que és un cinema crític de pensament, on, a més, els productors i directors i demés pues, estan fent un repàs al dia a dia del que passa i que se troben alternatives. I també una realitat, como lo bueno de lo bo de los trabajos que fan es la realidad, contar per los protagonistas. Y yo creo que esa mirada es necesaria para tener un pensamiento más crítico y por eso yo creo que está muy interesado pues arribar a ver les diferents treballs. Són 66, són unes pel·lícules meravelloses, una és fet com més pressupost, una altra més com menys, però com molt de treball i de consciència, sobretot de consciència. Darrere de moltes audiovisuals cal dir que n'hi ha persones que han treballat, n'hi ha pel·lícules de gent que està a la presó, per exemple, n'hi ha pel·lícules de barris, n'hi ha pel·lícules de reivindicacions mediambientals, n'hi ha pel·lícules de relacions personals, de diversitat, de sexual, etc. És dir, que vos animem a veure això. Repetís, per exemple, la web on podran veure, quan estiga penjat, que estarà en breu, tota la programació, però a més s'ha fet un catàleg molt xulo de fitxa per fitxa de cada una d'aquestes pel·lícules que moltes vegades no se coneixen perquè no estan en les catàlegs habituals, no? I per tant, on podran veure tot això? Pues en la web del festival, que tenim un subdomini de propio asicom.org, que en este cas és festivalccc.asicom.org. I, bueno, queria destacar que de les pel·lícules que s'han presentat, el 34%, bueno, quasi el 35% són de social reivindicatiu participatiu, el 23% és de memòria històrica i història, i d'igualtat el 20%, i ecologia i canvi climàtic pues, sobre un 7%. Molt bé, pues un festival que no se quedeu en la comoditat de la butaca de casa. Això no està en Netflix, aquestes pel·lícules i demés, i per tant, bueno, pues acudiu al cinema. Exacte. Molt bé. I per acabar, però també complicat perquè anem fatal de temps. El tema, què és això de l'aula associativa, Juan? Que a més és un projecte que tu coordines personalment com participació ciutadana. Què és això de l'aula? Pues l'aula associativa és les temes més candents o més necessaris per les associacions, sobretot per a empoderats, per a treballar la participació, l'organització. Pues hem posat, gràcies a una financiació de la Generalitat
de la Conselleria de Participació que han fet el projecte i no l'han aprovat, pues, Conselleria que ja no existís i que ha passat a presidència. Exacte, però exacte, és de, realment de l'anterior equip quien lo va aprovar, però tenen que organitzar-lo. I són, pues, 8 curs que de lo más necessari per les associacions, per empoderar les associacions i a sus associats, que crec que és important. És una forma de fer en ciutat, de fer en poble i de fer de treballar els problemes que realment afecten a la gent. Són sessions totes de 3 hores i que se fan normalment en el centre d'octubre, normalment, sí. Totes estan aquí. Totes se van a fer en el centre d'octubre, entre el 12 d'este mes també, d'octubre, i també el 24, crec, que de novembre. Molt bé. I sí, són tallers de 2 hores, 3, com a màxim. Teniu ahí obligacions documentals i procedimentals, que és algo que angoixa molt de les associacions, el règim legal i aspectes fiscals, com incrementar la base social i la participació, algo bàsic en totes les entitats, no? La realització i control de projectes, tot el món fa projectes i n'hi ha que moltes vegades no mos han ensenyat en la nostra experiència. Un element fonamental, que és el que fem així també, la difusió i comunicació, les relacions internes i amb els mitjans de comunicació. Exacte. I després n'hi ha un bloc ahí de xarxes socials, temes digitals, fonamental també, perquè, de fet, moltes de les entitats que passen per així pregunten, escolta, això, bueno, heu vist, algunes de les que han passat no tenen xarxa social o no la coneixen, entonces és molt interessant. Sí, la idea és que salgan ja també con les xarxes ja creat. Lo que és que són uns tallers molt pràctics, per exemple també d'equip digital, pues, que ja se porten la firma digital, que sàpiga on tenen que demanar i com instal·lar i demés, no? I les xarxes socials, pues, el mateix, també de comunicació, pues, com fer una nota de premsa, com tenir la relació amb els medis de comunicació, o qual és important la comunicació interna i externa, no? Com treballar-la. Molt bé. Volem afegir que així com també té per un altre projecte, però que també en esta línia associativa, el dia 2 de novembre té una Wiki Dia o la Wiki Day, que vos animem perquè és donar visibilitat, és una sessió molt pràctica també per a que les entitats que vulguin acudisquen a una sessió de treball per a aparèixer en la Wikipedia, és a dir, aparèixer a nivell mundial i que se queda per sempre. I dir-vos que això se nota la sinergia, no servís, uno no pot donar-se d'alta en la Wikipedia, té que ser que altre li doni o referenciï que és deberes, per això és molt important el treballar conjuntament. Per tant, el dia 2 pregunteu perquè estem preparant aquesta qüestió també. Bueno, pues, vols afegir alguna cosa més, Juan? No, pues que espere que la gent pues, arribi al festival, a les 9 sales, i si n'hi ha més, millor, millor, i que participin en els cursos que són importants per empoderar a l'associació i a la ciutadania. Pues moltes gràcies, Juan, con el curro que fas. Tenim alguna pregunta? Sí, no, més que res, perquè ens arribava per WhatsApp, perquè li quede clara a la oient, que se escribía por WhatsApp, decía, ¿sería posible que se repita la dirección donde inscribirse en el taller para la participación y asociacionismo que organizan y conocer el horario en que se impartirá? Es el que ens demanaven des del WhatsApp. El pincharem també en la entrevista i en el programa, però ara Juan vos dirà. Sí, para participar en... A ver un momentet, que hay... O sea que aquí. Bien, hay una página web que tiene toda la información y es en asociacions.org/app/acció. N'hi ha que dir que és en col·laboració amb la Fundació Hortasud i ahí teniu esto que comenta Juan, però també teniu en altres pobles i localitats que se fan formació. Ahí estan totes. Exacte. De totes formes, que no es preocupen, que la penjarem en l'edició del canal de YouTube. La penjarem, ens la passeu per WhatsApp i li responem també a l'audient per ahir, si no ho tinga fàcil. Molt bé, doncs pues, acabem així. Moltes gràcies. Disculpeu que mos hem allargat un poquet, però crec que alguns oients mos han fet aplegar felicitacions pel gran interès del contingut i dir-vos que bueno, continuarem el proper dia 18. Ara mos acomiadem.